d'alguna manera els 10 primers doncs és molt jove i vas fent, et funcionen algunes cançons i fa que tiris endavant. Potser els 10 següents, diguem els 20 primers, doncs és la confirmació d'això i ja t'hi dediques, vius d'això, gaudeixes, i els últims 10 doncs, ha sigut una mica l'hòstia, perquè amb el canvi que hem patit dins el grup també, el canvi de cantant i això, doncs era una cosa arriscada. Era molt arriscat i ha sigut doncs, una mica la recompensa. Potser sí que es mereix